Per forza, eh?
tu. acostem a Maria, que cada ofrena, que cada flor, que cada ram que porteu siga expressió d'allò que cada un porta en el seu cor, que presenta davant de Maria. I presentant davant de Maria, ho presentem davant de Jesús, el seu fill. Doncs que aquesta ofrena siga signe d'afecte de les falles i de tota la gent que participeu a Maria. Per tant, que anem a participar acompanyant. Passaran totes les falleres i fallers i a l'acabar cantarem junts l'himne a la Mare de Déu i acabarem l'ofrena en la bendició. Per tant, comencem aquest acte i que siga també a la vegada també posar als peus de Maria tot allò que portem en el nostre cor.
demà estem tots convocats a la missa de Sant Josep en honor de que se fan aquestes festes a les 12 del vigili. Pues que ens puguem trobar i acabar les festes de Sant Josep en tanta alegria. Germans, que el Senyor vos beneixi, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Aneu-en. Donem gràcies. Continuen la festa.